Hola, ahir vaig rebre un missatge d'en Quim Vila que em diu a 1:15 si és el camp de golf de Mollà. Vale, jo avui a 1:15 al camp de golf de Mollà pensant que jugaríem a golf. He portat fins i tot el pal, perquè només en tinc un. Jo que hi he jugat 2 vegades, entre sempre, o no ho sé, sí, poder sí, poder estar 3 i tot. Bueno, resumint, que arribo aquí dalt i en Quim em diu no, és que no venim pas a jugar aquí, venim a gravar un programa, cony. Primera notícia, pensava que era jo que dirigia, però ja veig que no. I la meva sorpresa és que, a més ha portat un convidat, un bon amic de... Que et vaig dir a 2:15 perquè vas culpa seva, eh? Jo ja t'ho hagués dit 3 setmanes abans, com sempre, ja ho saps. Però sí, com que ell té l'agenda que sembla la del Biden... Però que tampoc tinc una agenda tan plena. Fermí Fernández. Oh, què tal? Molt bé. Molt content d'estar aquí. Ha estat una sorpresa, això, un plaer. Per mi també, eh? Per mi també ha estat una sorpresa. T'he trobat aquí resclant ja el camp? Com resclant? Ah, no, no és un pal de golf, això? No, és un pal de golf per... Doncs mira que he estat practicant així i fent allò, aquelles coses que feu els que jugueu a golf. Mira que he vist el Tiger Woods, que li he dit alguna vegada a la televisió. Ara sí que va una mica ranco, ara sí que ho fa més així. Però pensar, no li havia vist mai un pal com aquest. I pensat, deu ser per principiants. Saps com quan vas a esquiar que has de fer primer la cunya? Dic, doncs això deu ser la cunya del golf. Tu ets molt de la cuina, eh? Jo soc molt de la cuina, sí, de la cuina. Soc molt de la cuina. Com a Tarragona diem la cuina i la fenya. No, he pensat que ets una persona així fina, t'agraden aquestes eines de precisió, no? O sigui, un cirurgià agafa un bisturí, oi? Mm, sí, i tu sí. Agafes, doncs cadascú agafa el que... Per pentinar-me, això, de la merda. És molt pràctic. Habitualment estic amb en Quim, intento de no fer gaire el ridícul quan estic amb ell, perquè, clar, però és que avui amb dos, vull dir, avui sí que jo poca cosa... No, tu, Salvador, sigues tu... Sebastià, sigues tu i veuràs ara, que no... Ara feia dies que no ho deia. Que fot cara de Salvador, però jo fot cara de Salvador, com li fotries? Jo li hagués dit Josep Maria. Josep Maria? Josep Maria. I de cognom? I de cognom? Fonelleres. Fonelleres? I de segon? És de Sánchez. Perquè és allò... Sí, no, per el mestissatge. Ja, perquè és d'un poble que van venir els migratoris dels anys 50, sí. I la Sánchez... Que ells eren de Cal Fonoll. De Cal Fonoll. Eren de Cal Fonoll. I aleshores això va anar degradant-se a poc a poc, i de Fonoll, teníem una era, Fonelleres, que es va casar amb una noia pobilla, que venien dels castellans. D'on venien? De lluny, no, si encara no hi havia ni camps allà. De Múrcia? Uf, o més lluny. I aleshores es van juntar el Fonelleres i Sánchez i van... Bueno, hi va passar això. I tenen canalla? Canalla, dos. Tenien dos... Dos, i, però bé, un és enginyer termonuclear a Houston i l'altre és una noia que treballa en una pastisseria. Perdoneu, però què ve tot això? No ho sé, ens estem inventant la teva història, Josep Maria. Ah, Josep Maria. O sigui, aquest sóc jo. Sí, ets clar. No ho sé. No. Estem parlant de la història de la possible història, sí, que hagués pogut ser de la teva família. Jo, amb Fernández, de Burgos, de més enllà, de León, de més cap allà, i Franklin de... De Burgos, de tots aquells terrenos que anen allà sortint de León, vols dir? Sortint de León, quan surts de León a la dreta, tot allò que ara veus verd, tot allò eren fàbriques. Tot allò eren fàbriques. I ara què són? Ara són camps verds, ara són oliveres. I hem posat oliveres i enciams, tot alhora. Oliveres i enciam. Molt bé. I han posat també, alguna... Què més han posat? No ho sé què més han posat. Enredaderes. Però llavors les maten? Eures. Però les... O sigui, a veure, però els enciams s'han de buscar la vida entre les oliveres. Sí, però creixen més forts. Home, és que allà a León es fan uns enciams de 2,15 metres. Però León fotia més fred abans, eh? Ara ha canviat molt això, eh? Ja no és boquera. No. En temps del Franco feia més fred a León. Sí? També ha fet molt el fet que les cases tenen doble vidre
hi ha que la flexió central, que també hi han conegut molt amb això, sí, però abans a León... No t'hi vulguis trobar. Fred, no, i allà es veu... No doble vidre, i doble vida. Doble vida. Sí, però la gent d'allà es veu que també té doble vida. Clar, però si tens doble vida, el doble vidre també ajuda, perquè si ets una parella fogosa que fots molts xiscles, per exemple, el doble vidre no només és aïllament tèrmic, també és aïllament... No, és aïllament tèrmic també, perquè tota aquella calor que s'està produint amb aquell espai reduït de dues persones estimant-se més del que és normal... Bueno, no sé fins a quin punt és normal. I clar, què és normal? Estimar-se normal, què seria? Hi ha sexe amb estimar-se normal o... No sé, jo... O és quan s'acaba la passió i ja és estimar-se normal? Jo un dia vaig anar a Esparreguera, i quan es va acabar la passió, sí, i vaig sortir que no estimava ningú. Sí. Oh, jo també. I sexe tampoc. I sexe menys. No, a més a més, és molt lleig. Al mig de la passió... fer sexe al mig del pati de butaques mentre estan representant la passió... Yeah. Jo, més que res, pel soroll, no, pels nens no. Yeah, pels nens també els està bé que els s'instrueixin amb les coses. Però vull dir que... No és lleig. Tu, i el doble vidre el devia muntar precisament un fonolleres. No sé si era termo no sé què. Termonuclear. Doncs munten doble vidres, no? Perquè són tèrmics els doble vidres. Clar. Però vols dir que funcionen amb energia nuclear? Els Home, avui en dia tot funciona amb làser o amb Bluetooth. Per què no pot funcionar amb termonuclear? Ara m'acabes de... Escolta, tot el tema del plasma, no dels televisors de plasma... Jo ja ho havia viscut de petit, perquè, per exemple, la meva àvia, a vegades que tenia molta tos, em fotia com una cataplasma aquí sobre, i anava molt bé, i d'aquí va néixer tot, perquè un d'això s'hi va fixar i va dir, el mateix fot una cataplasma, perquè no fem... Treu el cata i que quedi el plasma... I, yeah. però al final... Però ton àvia que sabia coses del televisor de plasma, no t'interessa molt que t'estigui explicant, no? No, digues, sí, digues. Espera, jo vaig a provar-ho també. Digues. Com la foti... Digues. Però és que el plasma ja no es porta, ara no. Es porta el magma antimatèria. No, però, mira, lluny, Sí. Magma antimatèria? Sí. L'Enterprise, per exemple, saps l'Enterprise? Però no la normal, la DSL, estic parlant. Ah, doncs sí. Va, oh Dios! Aquest... Ui, mare de Déu. És que volia aprofitar el Peralte, però... El Peralte. Bueno, on érem? Què s'estava dient? Ja m'he perdut, tot plegat. Estàvem amb el magma. Aquest és el darrer programa de la temporada, encara que sembli mentida. És el programa número 33, el número 33, l'edat de Cristo. Abans de començar el programa parlàvem aquí, estàvem dient alguna cosa de l'Iglésia. Què va fer Jesucrist entre els 12 anys i els 33? Perquè no surt enlloc. No en tinc ni idea. O sigui, no va borrar. No, què va fer? És més, els 33, a veure, que es morís algú als 33 en aquella època tampoc era tan greu, No, o sigui... La diferència és la manera. Sí, home, clar, sí. Que et crucifiquin, home, molt agradable no ha de ser. Però... La vida mitjana en aquella època era de 37 anys, A 30, a 40 anys un tio era un ancià, I estava per llançar... Bueno, els que no fumaven, per exemple, que no menjaven tocino, vivien més. Per exemple, els jueus vivien més perquè no menjaven tocino, llavors no tenien tant colesterol. Ni toxoplasmosi. Ni toxoplasmosi, per exemple. I com es diu aquella malaltia dels conills que els creix al cap? Toxomitosi? Com es diu allò? Bueno, total, que la Bíblia no ho diu, però jo que m'he llegit... Mixomatosi. Jo que m'he llegit Evangelis Apòcrifs d'aquests, doncs es veu que Jesucrist... Jo tenia un amic que tenia mixomatosi. Sí o no? Com el cap, tenia el cap com una boiola. Que era de Mataró? No. Ah. No, tenia el cap gran, Doncs Jesucrist es veu que a partir dels 12 anys, això ho vaig llegir en un evangeli apòcrif, es veu que es va borrar de totes les xarxes... Home, interessant, t'havies llegit això. O potser a Cal Barber, és veritat. Cal Barber. Doncs es va borrar totes les xarxes socials. Es va borrar de l'Instagram, es va borrar del Facebook, es va borrar Jesucrist. Ah, sí? I per això no se'n sap res dels 12 als 33. Ah, vale. Però als 33 veu que li va sortir, li van dir que hi havia xarxes més aviat més de com ara el Tinder i coses així. Es va dir que ves que no em torni a apuntar. Que va ser quan va conèixer a Maria Magdalena. A Maria Magdalena, que aleshores anem a lo que deies tu del magma. Exacte, que la va conèixer en un balneari que es diu Magma, aquí a Santa Coloma Farners. Ah, hi has estat mai o no? No. És maco, eh? Sí. Vaig estar en un restaurant al costat que tenien aigua d'aquesta de Fiordo. 22 euros una ampolla d'aigua de Fiordo, que és com mercuri. O sigui, tu tires de cap amb aigua de Fiordo
I et fots un tren al cap, se t'obre el cap, perquè, però... és com flam. L'aigua de Fiordi, de l'aigua de Fiordi pots caminar per damunt? No, això és líquid no newtonià. Ah. El líquid no newtonià, tu li fots una hòstia i es fot dur. Però si passes a poc, pots ficar la mà. No heu vist això, el líquid? No, que no aneu a Barber fa poc? Jo no. Líquid... Jo sí, però el Barber no... Líquid no newtonià. El que deus estudiar, t'hi rius, o lips, o pens, o... I d'on el treus el líquid? On es compra el líquid no newtonià? Me la trucaria, eh? Ah, hi ha líquid no newtonià. Bueno, o, per exemple, jo tinc un amic meu que el seu cunyat treballa de conserge a la NASA. Ah, i te'l pot treure bé de preu. Me'l pot treure un tupper d'estrinquis. Sí, sí, sí. Ah, està bé, això. Bueno, ja ens truquem i m'explica. Ja, això. Faria gràcia veure-ho, sí. També. Líquid no newtonià, sí, sí. Líquid no newtonià, sí, m'ho he d'apuntar, això. Sí, de, bueno, d'Abraham Newton. Abraham Newton. Abraham... Ja, hòstia. Ja, no, aquest el d'allò, no? El que caçava vampiros. Ah, sí, home. Ja, Abraham Newton, caçador de vampiros. Sí, home, sí, és una gran pel·lícula. Sí. Escolta'm, em sembla que ja portem força rato, però bueno, avui hem fet un extra, avui, eh? Habitualment ja sabeu que aquest programa dura 5 minutets. Sempre que diu rato penso una rata així de 6 quilos, mascle, un rato, sí. Saps? Sí, un rato, rato sempre m'ha agradat parlar del rato. I evidentment, tenint el convidat que tenim avui en Fermí, no podíem tenir només 5 minuts. En tot cas, fa uns dies que vam veure per la tele un reportatge de la Trinca, que si torna, que no torna, i el nostre gran amic va tenir els seus minuts de glòria. I tant. I segons... Bueno, però sí, segons llargs. Sí. Segons llargs. Fermí, per què no comiades fent el, aquest el de... No, feu el dinosaure. No, el dinosaure no. No, t'aviso abans que se t'acudeixi dir... Per què no comiades el dinosaure? Mira, no. Tenia una pregunta pensada per quan em diguessis que no el dinosaure, que és quin dinosaure és? Quin dinosaure és el què? Quan tu feies el dinosaure. Hòstia, bona pregunta. És d'aquells que foten mitja. Com es diu aquell? El que fotia mitja era... No, clar, n'hi havia dos... Bueno, el tiranosaure rex. Exacte. Que tenia aquelles manetes així. Que fa mitja, està fent mitja. No, un tiranosaure rex no es va poder masturbar mai. No. Anem tallant o què? Com ho sabeu? És que no. Per això anava així, anava encorbat. Ja, ho intentava, però no hi va haver manera. Li feia el triceratops, d'aquí ve triceratops, perquè eren tres. Sí. Aquí vas a començar, aquí es va descarriar tot. Mira, d'aquí venim de lo de la Trinca. Triceratops, la Trinca, etcètera. Bueno, va, acomiadeu-vos. I el Carles Porta, fes el Carles Porta. Clar, posarem llum a la foscor. No posem llum a la foscor, perquè aquí s'està molt bé. No m'has collit tot... Rúfol, no? Sí. És un dia rúfol. Jo que li vam dir que triés el dia, que fes un bon dia, que fes sol, etc. Però això, aquest d'aquí no fot cas de res. Jo tinc una rajola aquella amb la cua de vímet del burro, però la tinc a dins de casa, i llavors, clar, com no es mulla la cua, no ho sé si plou fora. Ja. Saps aquella rajola que hi ha per saber si plou? Sí, no l'heu vista? Sí. Que hi ha un burro amb una cua de vímet, però s'ha de posar a intempèrie, però no vaig llegir el tutorial. Jo tinc el capellà. El capellà aquell, saps que hi ha com un frare franciscà que fa així mal temps, bon temps, no sé què. I què és el que fa pujar la d'allò del capellà? No, val més que no en podem parlar d'això. Bon estiu! Gràcies, Fermí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies, Quim. Vinga, vida vostra. Aquesta amistat que ens porta, renovarem el contracte... Jo li he dit pas que fos amic meu, he dit que portaria el Fermí, eh? Sí, exacte. Dient que és amic teu, bueno, doncs res, igual, esborreu-lo d'amics. Apa, això segur que no s'ho mirarà ningú.